Cada 8 de març se celebra el Dia Internacional de la Dona, una jornada reivindicativa pels drets de les dones, però també festiva i motiu d'orgull per les conquestes aconseguides. I en un dia tan assenyalat com aquest i com ja ve fent els últims anys, les pastisseries Serra i el Coret de Canals ha regalat una rosa a les clientes que avui s'han apropat fins als seus establiments per a degustar algunes de les seues delícies si és dolces o salades que tant agraden. Hoy, por ser el Día de la Mujer, en la cafetería Serra le estamos regalando una rosa a cada clienta. Muchas gracias. Día de la Mujer. Com avui és el Dia de la Dona, vos regalem així en el Coret i en Serra una rosa per a que pugueu celebrar el dia. Doncs moltes gràcies, és un detall. Hola, bon dia. Mira, com avui és el Dia de la Dona, Serra i en el Coret, us regalem les clientes han quedat encantades amb aquest detall que està ple de simbolisme.